L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, ha assistit a la inauguració oficial de les noves instal·lacions que l'empresa com té el polígon industrial de Girona a Riu de Llots de la Selva. Durant l'acte inaugural que ha presidit el president de la Generalitat, Artur Mas, Comexi ha mostrat el nou centre tecnològic Manel Xifra Boada, un espai de més de 2.000 metres quadrats dedicat a la innovació i al coneixement al voltant del sector del packaging flexible. El mes de maig hem sigut aquí, van tenir l'amabilitat de convidar-me, avui ja han tornat, perquè la família, l'empresa, se senten també una part important de la ciutat de Girona. I és just eh, que fem aquest petit esforç de poder ser aquí, acompanyant-los en un moment important per l'empresa, important per al sector, però probablement encara més important per a tots nosaltres, per a la ciutat de Girona, per a les comarques gironines. Durant aquest 2013, com també ha posat en marxa el nou centre R+D dedicat a la investigació i al desenvolupament de noves tecnologies o a la nova façana de la seu central, un jardí vertical coincidint amb Girona Tens de Flors.